d'abril. 23 d'abril. Llibres i llibres, roses i roses, jardis i jardis, i el drac ben viu. 23 d'abril. Festes i festes, sol i tempestes, molta alegria, i el drac ben viu. 23 d'abril. Cultura. Horra, horra, horra. Natura. Horra, horra, horra. I ben amagada tota la freixura sangonosa i bruta de la realitat. 23 d'abril. Sant Jordi bamburra, la llança li sura, la rosa no és pura, el llibre no és cura, i el drac perdura.